L'Associació de Joves Arquitectes de Catalunya convoca cada 2 anys els Premis AJAC amb l'objectiu de donar a conèixer la producció dels arquitectes joves menors de 40 anys, recolzant així la seva projecció a través d'activitats com exposicions, conferències o publicacions. El premi es dona per a obres, projectes i treballs d'investigació realitzats en l'últim any. El projecte Repensem el pati del Pla Marcell, del col·lectiu Rusc, ha estat el guanyador del Premi Processos Participatius d'aquesta edició, un reconeixement que ha posat de manifest la importància que ha tingut per l'Institut que la remodelació del seu espai de pati hagi estat pensat i executat tant pels arquitectes del col·lectiu com per alumnes, famílies i docents del centre. Roger Escorihuela era un dels membres del col·lectiu d'arquitectes guanyadors del premi, a més d'un exalumne del mateix institut. Amb ell hem pogut conèixer una mica més en què va consistir tot aquest procés. El que era molt important en aquest sentit era fer que els alumnes formessin part d'aquest procés i no només formessin part definint què volien fer o què havia d'haver-hi en el pati o com havia de ser aquest pati, sinó també construint-lo, no? I aleshores es van generar també activitats de muntatge, es van fer tallers aquests tallers de muntatge al final a l'Aixopluc i totes aquestes intervencions les van construir ells també, no? Sota la nostra tutela, però ho van acabar construint ells, no? I això era la intenció, no? Fer-los partícips d'això. Vam trobar unes jerarquies dins del pati, unes jerarquies gairebé de grup, no? Territorial, sí, gairebé com... Aquesta zona només la trepitgen els de quart, els de tercer i d'això, i aquí només es juga a futbol o aquí estan... Però fins i tot vam arribar a trobar espais delimitats d'un banc, 2 bancs. Era més un estudi gairebé antropològic o sociològic que no pas... perquè al final després l'arquitectura en si era donar una resposta material o una resposta construïda a uns fets concrets. Tot i que el replantejament del pati va començar per la necessitat de crear un espai sota cobert, el projecte va anar creixent i ha acabat amb una remodelació molt més àmplia, on s'han tingut en compte factors molt més socials que arquitectònics. Per la direcció de l'Institut, la manera en què s'ha desenvolupat el projecte és una mostra més de la filosofia de centre que va molt més enllà del que ha sigut el disseny de l'espai.